Juga amb mi, viu-ho tot. Juga amb tot i desfés el necessari. Creure en les amargors, estimar les eixides, besar el sol girat, els racons moribunds, la teua cara, un vell futur, els creixements absurds i les fruites desganades. En un mar, en un cercle, molt senzill, com el tac d'estranger, en un sol, un pensament descalç, molt fràgil, com el riure alcoholitzat. Les cares il·luminades, però ben amagades. El nostre buit món nadant en companyia de la nit. No sols avui ni ahir, tampoc vestit ni descobert, senzillament un record descalç. Hola, Rafa. Hola, com estem? estàs? Així estem. Bona vesprada. Estem així amb Rafa Manzanet, que és un exalumne del col·le i que acaba de publicar un estupendíssim, encara que breu, poemari que es diu Massa petit per viure. Bé, així el tenim i volíem que, en fi, davant de la sorpresa que ens ha donat des la publicació d'aquest llibre, que parlàrem i que ens mostrares un poquet tot això que has fet en tan poc de temps. Com esteu? Així estem. Molt bé, Xusa. Molt bé. Arribem una miqueta tard, Sí, bueno. però ja estem així tots per començar. Bé, davant d'este poemari, la primera cosa que ens ha cridat l'atenció a Xusa i a mi ha sigut el títol, Massa petit per viure. I no sé si és petit perquè tu eres petit perquè el llibre és petit, o tot plegat, no sé, a veure què ens pots parlar, què ens pots dir d'això. És un poc un conjunt, no? O sea, la idea del llibre era repartir-lo en les classes. Vull dir, jo tenia pensat l'any passat, antes d'acabar el batxiller, perquè ja el tenia quasi acabat el llibre, repartir-lo en anònim en les classes per a com que els professors se quedaren «Ostres, qui ha fet això?» En plan, «Uau, que xulo, no sé què, de qui serà, de qui serà?» Però us canta a veure qui t'ha pegat, no? Claro, entonces... Però editat i tot, tal qual. Sí. O sea, a veure, no ho anava a fer tan professional, hauria sigut imprimit i au, però clar, arriba la quarantena i el sueño... Perquè tu això ja ho tenies escrit en març, diríem, no? Sí. I aleshores vas dir, pues mira, ja que no puc fer el que jo volia, vaig a prendre-me bon temps i vaig a desenvolupar-ho en calma. I això vaig fer i claro, moltes coses que n'hi ha en el llibre, vull dir, al final quan ja tens les coses i vas evolucionant perquè encara que ha sigut un any i que és no res en la vida, vull dir, ha sigut l'any de la quarantena, del Covid, de tot, entonces en aquest any han canviat tant les coses que jo passaven 2 mesos i dia, això no m'agrada, ho lleve. I estaves corregint constantment. I estava hasta que farà 2 o 3 mesos vas dir, hasta sí. No vaig a tocar-ho més perquè si no no pare. Això és la tasca de l'escriptor, De dir, a mi, de desfer i desfer. Tino me digué una frase un dia que me digué las obras de arte no se acaban, se abandonan. Pues, clar. Qui és Tino? El profe de guitarra. Ah, perquè tu també toques la guitarra. Sí. Sí, i bueno, arrel un poc de la música, jo crec que sobretot el gust que tinc per escriure ve de la música, d'escoltar sobretot en anglès, no per altra cosa, sinó perquè la música que escolte és en anglès i de veure les traduccions i mirar-me les lletres, de veure què estan parlant així, a veure què estan dient, de veure anàlisis. Jo crec que això m'ha fet molt de dir... O sigui que tu la música és el que t'ha portat a l'escriptura. Sí. La veritat és que sí, perquè quan jo comenci a escriure en segon de l'ESO o tercer, jo escrivia ja de cara a formar un grup i ja de cara, saps, a ficar-li música. Allí era sobretot molt polític, era molt de... Per això t'agradava l'escat... Clar, i m'agradava molt Obrim Pas, i La Rosa Sorda, perquè era molt de política, hasta que me va fartar. Clar. Perquè és que això, si ho agarres tan pronte, te crema. Bueno, i és que la música és això, és una vessant, però hi ha moltes altres i potser tenies que descobrir altres vessants també. Clar, i sobretot quan vas descobrir més que gràcies a Tino, al meu profe de guitarra, els poetes simbolistes,
va ser com... Això és Ah, lo que també sí, Tino sí. va descobrir Sí, que o els sea, a mi poetes Tino simbolistes... me ha hecho el... Val, Sí. perquè sí que és de veres que darrere del teu llibre, així, hi ha com uns versos agafats, no a l'atzar, evidentment, els has triat tu perquè has volgut, que sincerament són superbonics i supersuggerents, i hi ha un, el primer, que és Aquest és el meu cant a l'infinit. I ixe, jo ho he estat comentant amb Júlia i tal, i bueno, d'alguna manera pues, té reminiscències, no? Claro, Cap sí, a altres poetes, claro, cap a... Això, o sea, sobretot el cant a l'infinit i la manera d'evocar, que és molt de... Bueno, l'altre dia posteriorment parlant del romanticisme i tot, sí que és de Walt Whitman, perquè vull dir, jo... M'he llegit el de Fulles d'herba, no he llegit molt, bueno, o sea, m'he llegit la meitat. Però la seva obra és... Sí, però sí, i això sobretot no va ser... O sea, òbviament les referències no són quasi mai conscients, o sea, sempre és... Tu llitges i se queda ahí i després l'inconscient estàs escrivint i dius... I sorgís. Claro, i sorgís i després te fiques a llegir o de repente tornes a llegir a l'autor i dius ostres, això és igual, però jo és la mateixa manera que escriure. I... És un cant. Clar, això me... Sona o sea, sobretot lo del cant a l'infinit té a veure en el títol perquè vull dir, en el títol al final massa petit per viure vol dir el sentiment que té la gent jove de no ser escoltada, no? De que eres massa... Petit. Sí, massa petit en un món de que és com... Solo lo de los adultos, vale. Solo Sí. És com... No conta... Exacte, no conta la teva opinió No i el conta. teu tal, perquè realment pues, tens molt poca experiència de vida i eres un... Sí, eres immadur, Sí, eres inexpert, eres... encara estàs per fer, no? Clar, Però, bueno, la veritat és que... Pinten, els En xiquets fi. pinten. Sí, No, i Pinten molt, més del que a pensem. vegades els adults són I el un cant, cúmul de sí. decepcions, no? Que Tal cal qual. mirar als joves per a animar-se un poquet, la veritat. Rafa, una cosa. Has parlat de Whitman com a una persona per la que tu t'has pogut sentir influïda. Tanmateix, quan jo he llegit el llibre, també m'he donat compte de que hi ha moltes influències nietzscheanes. Això també, és a dir, que pense, t'ho pregunte, pense que hi ha influències de poetes, d'escriptors, però no únicament d'escriptors, sinó també a lo millor de pensadors o de filòsofs. Perquè jo anava llegint i dia, mira, això me recorda Nietzsche, això me recorda Nietzsche, això tal. I clar, això, com jo ho controlo una miqueta més, Claro. puc conèixer-ho. Júlia, per exemple, controla més més a Poe i a exacte. Baudelaire i tal, no? Aleshores pot veure ahí altres coses, Claro. no? Però que jo això també ho he vist, és a dir, que no només veus d'escriptors, sinó també a lo millor de filòsofs i de músics. Sí, bueno, també hi ha un text que es diu La persistència de la memòria, que és el quadre este de Dalí. Ajá. Vull dir, O sigui, sí. de l'art. Claro, vull dir, al final és un poco todo. Clar. Y entonces a mí Nietzsche me va a impactar molt perquè va dir, wow, qué genio, Això és seriós, Claro, això és seriós. exactament, o sea, agarraba tot el que s'havia fet en la història i va dir, vaig a reescriure-ho de la meva manera, i a mi això me va impactar i vas dir, wow. Molt bé, molt bé. I sobretot, sí, de Nietzsche ha agarrat molt el vitalisme. O sea, Sí, es veu en el llibre, jo heu vist, que ho detecte, no? Que hi ha una influència que jo veig molt clara. No? Sobretot també és molt... Jo no els he llegit i m'agradaria molt, però també és... Jo també ho veig i per lo que m'han dit que és molt existencial, suposo que per l'edat... A mi m'ha cridat molt l'atenció del teu llibre. Bueno, el pròleg m'ha cridat moltíssim l'atenció, ja no tant, vull dir també, però és que el pròleg m'ha cridat molt l'atenció. M'he quedat ahí intentant assimilar tot allò que deies, que era com una declaració de principis i d'intencions que m'ha encantat, que també has dit, aquí estoy yo, Claro. y esto es lo que hay. El pròleg és o sea, és no sé, per contar un poc. Jo el pròleg el va fer per el llibre de Joan Fuster, el Diccionari per a ociosos, que ell antes d'explicar, perquè és un llibre, o sea, els textos realment els vaig escriure basant-me en això de dir, pues jo també vull fer el que fa Joan Fuster en aquest llibre. I ell fa un pròleg, ell mateix, explicant rotllo, en este llibre s'aneu a trobar reflexions de lo més variopintes, des d'una reflexió d'una caïra, no sé què. I jo vaig dir, ostres, pues com jo en el llibre vaig a contar, o sea, no vaig a fer com un poemari que no tinga ningú tipus de connexió i no tal, sinó vull fer una idea, vaig a explicar-la.
i el pròleg Sí, que el pròleg s'escriu al final però se llegeix al principi, que té aquesta gràcia, no? Claro. I me va xocar sobretot la idea que un xic que amb 18 anys pues, escriu un llibre, escriu un poemari o escriu una sèrie de poemes, de reflexions, i que decideix publicar-les, de donar-los la forma de llibre, no? Però que un xic de la teua edat pues, tinguera eixa intenció d'escriure, eixa necessitat d'escriure i que digues en el teu pròleg que la literatura per a tu és un refugi de la realitat i que enllaçant en la idea nietzscheana de que tenim l'art per a no morir, no? Per a no morir de la realitat, de la veritat d'un Nietzsche, que és igual a realitat. Aleshores, pues, de quina realitat és eixa? De la que tu te refugies, no? O de la que defugisses. De la qual tu t'apartes i fa que t'arreceres, no? Ahí en la lectura i en la creació, al cap i a la fi. Suposo que jo crec que, i més en el tema del Covid, vull pensar que això està passant, vull dir, jo, parlant amb els meus amics, sobretot jo crec que és per el tema de la sensibilitat, vull dir, jo defugís de l'escriptura i tal, perquè jo crec que sóc una persona molt sensible, que m'agrada molt observar i m'agrada molt veure les coses i no quedar-me ahí. I jo crec que en la nostra generació, o sea, està havent un canvi de penya com jo, penya que és també pareguda a mi, saps? Que té com mitges inquietuds de dir no estamos bien. Vull dir, jo crec que n'hi ha un component en la nostra generació que a mi m'agradaria pensar, que és un poc idealista, però que se va agarrar el mando de dir tot això de les tecnologies no mos està fent tot el bé que mos pensaven, saps? I vull dir, cada vegada n'hi ha més penya de la meva edat que se lleva de ahí, que se desinstala tot, que agarra consciència d'altra manera. Vull dir, jo el llibre no l'haurà pogut escriure si en el metro o si... Si no hagueres fet això. Claro, si en el metro jo no haguera estat observant a una senyora que està ahí mirant al techo i haver dit què estarà pensant, què tal, no sé què. Vull dir, si jo haguera estat en el mòbil mirant l'Instagram, totes aquestes coses no haurien eixit i és per això que jo dic que és tan important lo de Nietzsche, el vitalisme, de dir, viu, tio, perquè en una pantalla poc vas a viure, saps? No, al contrari, et sents completament alienat o aïllat, autoaïlles. Tu has necessitat aïllar-te, potser, de les pantalles per a reconnectar en la vida, no? I aleshores, això és el que jo crec també, Júlia, dia que li sobta. La veritat és que sí que hi ha una necessitat, a veure, veiem, no? Que hi ha com una necessitat de desconnectar i connectar o reconnectar, que seria amb un mateix, en primer lloc, i amb la vida, en un segon lloc, en la realitat, en l'entorn en el que ens envolta. I a mi me recorda això que estem parlant, aquestes idees, amb la teua, amb la part del llibre que són reflexions, que tu anomenes reflexions, que es diu Pinazo i que compares, diríem, hi ha éssers que viuen i altres que existixen, no? Jo la veritat és que com lo que he escrit, lo que més orgullós estic, crec que lo que puc palpar, saps? Vull dir, jo del llibre me quedaria en 3 o 4 coses, en el de Pinazo, en el de la Torreta. El de la Torreta a mi, me encanta. A mi és el que més m'agrada. Perquè sempre que el llib a mi m'ha emocionat molt. M'emociona, perquè no sé com... I pensar que aquesta porteria que vam ahir l'has pintat tu i els teus amics m'encanta, perquè no sabia... No, això no ho va pintar jo, però vull dir, a Garrico... Bueno, però era el xoc de menuts i que no se podia jugar ahí a futbol i era com... És la visió del xiquet, no? Dice que no compta, que és massa petit per viure. No. Sí. O sea, y el de Pinazo va a ser, pues allí això de pues en un moment que estava pues ratllat, o no sé en què estaria pensant ara mateix, però sí, o sea, me'n vaig llegir a la plaça a escriure i vas dir, ostres, ¿y este está así? Molaria, no sé... ¿Existís?
tal y como alguns altres que jo he Claro, vist claro. en esta mateixa plaça. Entonces, pues, sí, a mí el Pepinazo me... O sea, m'agrada perquè me pareix molt xulo, o sea, no sé. I Rafa, tu, així hi ha reflexions i hi ha poemes. Tu com començaràs a escriure? O sigui, realment tu dius que de fa un temps i tal, però quan comences tu a escriure les teues pròpies reflexions? Com ha anat evolucionant això? A veure, jo realment començar a escriure com a escriure de tal, comenci en això, en segon de l'ESO, tercer de l'ESO, O sea, realment no és un... Jo crec que les persones que al final li mola escriure no tenen un per què, saps? Vull dir, ho acabes descobrint als anys, però jo ara ho miro i dic, jo per què començo a escriure en segon? Pues perquè tenia inquietuds polítiques, perquè en aquest moment estava molt ficat en la política, perquè joder, jo ho he mama de casa, ma mare és política, mon pare és polític, i al final jo he rebut la política com a tal, ¿no? Y entonces... Claro, yo vivía en ese momento y yo escribía sobre això, sobre tal, y también pues sobre amor, sobre les xiques que me agradaven y tal, y pues yo ho escribia i tal i qual. Però sobretot centrat en la música, saps? En fer cançons, perquè jo hi estava molt obrint pas, la gossa sorda, i ja estava coneguent a amics meus que ja estaven començant a formar un grup, que, pues, amics meus que tenen un grup que se diuen Tenda, i ells ja tenien com això i a mi això m'ha motivat molt a dir... És a dir, que tu començaràs escrivint, com si diguem, cançons de rap, amb un sentit polític, ideològic, amb un sentit, amb consciència social... I després això va evolucionant cap a unes reflexions que ja són més íntimes, amb molta més intimitat, i hi ha un estil d'assaig, com si foren assajos, i fins i tot poesia. No, tot el llibre és molt poètic, tant les... Sí, les reflexions són molt poètiques. Tot el que és els assajos, com la poesia però escrita en prosa, com la poesia escrita en vers, és un tot llenguatge literari estupendo. I obert a múltiples interpretacions, perquè pot ser que parega quan comences a llegir que és un poquet hermètic per la vessant esta simbolista que dius tu, però al mateix temps que és hermètic se t'obri, i clar, se m'obri a mi d'una manera, se l'obri a l'altre d'una altra, i això és estupendo, compartir aquestes interpretacions. El component fonamental per la cosa que jo he acabat escrivint d'esta manera, no sé en els anys com acabaré escrivint, o si deixaré i tal, és perquè al final me n'adoní d'escrivir de política i de coses així, de dir quina gràcia té, no? Que ja ho estigui contant jo. Vull dir, quina gràcia té que jo ara te diga esto es así, no sé què, si tu vas a llegir i o vas a estar d'acord o vas a estar en contra, però no vas a poder interpretar res. Sí, fer-ho tan explícit, no? Claro, exacte. És com dir una altra vegada, com pintar realista, no? El retrat de la realitat. I en això, o sea, en el tema este d'escriure, el que ha sigut el meu referent a l'hora de dir a mi m'agrada això perquè cada persona ho interpreta d'una manera i llisc 300.000 interpretacions i m'encanta, és Paul Banks, que és el cantant del meu grup favorit, que se diu Interpol, que fa unes lletres molt obliqües, molt de tu pots pensar això o lo contrari. Exacte. Sobretot a mi lo que me mola és que quan jo escric algo que ho agarres i tu faces teu, saps? I a tu te suggerisca unes coses, però realment a Júlia li pot suggerir unes altres, i jo realment tampoc ho he fet en ninguna intenció de quiero que sincerament que tu facis teu i que digues, uau, això em mola. És un exemple d'expressió lliure, comunicativa, i a mi m'ha agradat molt el que has parlat quan parlaves de la teua generació, amb això del Covid i tal, d'eixa sensibilitat, no? L'adonar-se de que la consciència social està molt bé i tal i qual, però la sensibilitat és una cosa de la que no ens podem separar, forma part de la nostra vida, i ens du a diversos llocs. Aquest pot ser un, però des de luego no podem viure sense ell. No? I és absolutament fonamental. I necessària. I amb el tema del Covid i amb el tema de la situació que m'està vivint des de fa poc més d'un any,
pues que això aflore, no? Jo I que tinc aquesta puguem esperança. fer art amb tot això, no? Que és com si diguem ja el màxim al que podem arribar, no? Jo crec que això és un agraïment, Sí, no? sí, En tota sí. regla, Sí, a jo tots crec els que com tu pues, feu coses. Jo, bueno, te podem demanar que tanquem un poquet la conversa amb la lectura d'algun fragment que cregues tu Clar. pues, per a tindre una Per altra acomiadar-nos. Claro. mostra. Sí? Clar. Era tot un somriure clar, tot pel desig d'una vida extravagant. Creure tant imaginant mons paral·lels, assenyalant també el dit a aquells monstres i al mateix temps és tan poc. Una sutilesa de certa manera superba. Ferides, plors, riures i temors. Cansa a l'infinit sense resposta. Aquesta és la vida d'un xiquet. Aquesta és la vida que he viscut. Aquest és el meu cant a l'infinit. Molt bé. Pues moltes gràcies. Moltes gràcies, Rafa.